Soc la Marta i he estat usuària del SIC i per mi aquest servei ha estat excel·lent. Tot va començar que a la meva mare li van diagnosticar un càncer i li van dir finalment que no hi havia solució. I ella va dir que ella tenia la voluntat, que sempre havia volgut morir a dintre de casa, i nosaltres vam dir evidentment que nosaltres li farem i respectarem la seva decisió. Clar, però se'ns venia tota una sèrie de tasques que la veritat no estàvem ni acostumats ni havíem fet mai. Llavors vam veure que realment necessitàvem ajuda i va venir els pal·liatius, i entre els pal·liatius hi havia un servei que era la Rosi. Va començar a venir la Rosi i la veritat és que vam connectar de manera immediata, però no per la tasca que ella feia pròpiament de rentar-la, sinó per el vincle humà que va tenir amb la Rosi. I llavors per ella no va ser cap mena de problema, tot el contrari, vull dir, la Rosi li parlava molt d'amor, molt de carinyo, molt com a tu, no com una persona malalta, sinó com una persona que vol saber d'ella, i parlaven de coses íntimes. I ella li estava molt contenta i molt agraïda. I quan algú me diu què tal el servei de pal·liatius, jo dic perquè no hi ha un número més alt que 10, perquè per mi el màxim, perquè no només és la qüestió manipulativa dels medicaments, sinó és la part humana, i aquesta la tenen de manera excel·lent. La meva mare està a gust i va poder morir a gust a casa, que és el que ella volia, i per sobretot vam respectar la seva intimitat i les seves ganes d'estar acompanyada fins l'últim moment.